Hola, què tal? Molt bona nit. Ja es coneixen les 10 empreses guardonades amb els Premis Cambra 2014. Dues són de Terrassa, tres de Rubí, quatre de Sant Cugat i una amb filials en aquestes dues ciutats. De seguida us ho expliquem, abans altres titulars d'avui divendres 16 de maig. El Gremi de la Construcció del Vallès ha celebrat el seu centenari. Aprofitant la celebració, s'ha presentat un llibre amb la història, els protagonistes i les anècdotes de l'entitat durant el seu segle de trajectòria. El cacau i el cafè centren les activitats del mes del comerç just a Terrassa. La programació vol sensibilitzar la ciutadania sobre aquesta qüestió i donar visibilitat a les entitats que hi col·laboren. 68 establiments oferiran una tapa i un quinto de cervesa a 2,50 €, un nou rècord de participants a la ruta de tapa en tapa. Al començar l'haurà de puntuar-la a la guia de l'1 al 5. El Terrassa Futbol Club juga a partir d'aquest diumenge la seva primera gran final. El conjunt de Miqui Carrillo rep el Linares en el partit d'anada del play-off d'ascens. Els egarencs buscaran un marcador el més convincent possible per viatjar a Jaén amb opcions de passar l'eliminatòria. Un Linares que compta amb números molt equilibrats tant en atac com en defensa. Els andalusos tindran el recolzament de prop de 400 aficionats a l'Olímpic. A més del futbol, el cap de setmana també ens porta a parlar de waterpolo i de la tercera cursa de Vall Paradís que organitza la Unió Atlètica Terrassa i que en aquesta edició comptarà amb dues proves, una de 5 quilòmetres i una altra de trencacames de 10 quilòmetres. El jurat dels Premis Cambra ha fet pública ja la llista de guardonats d'aquest any. Les empreses terrassenques Backing d'Auto i Gama Profit han estat premiades. El lliurament dels premis es farà el 19 de juny a la Masia La Tartana de Matadepera, en un acte presidit per la vicepresidenta de la Generalitat, Joana Ortega. El jurat dels Premis Cambra ja ha fet pública la llista de 10 empreses guardonades aquest 2014. En són dues de Terrassa, tres de Rubí, quatre de Sant Cugat i una amb filials en aquestes dues ciutats. En la categoria d'internacionalització es reconeix la Sant Cugatenca Europastri, dedicada a la producció i distribució de massa de pa congelada. També Germans Boada de Rubí, que fabrica eines per al tall, col·locació i manteniment de ceràmiques de paviment. Per la gestió del talent, la formació i el coneixement, la cambra premia la terrassenca Backing d'Auto, que comercialitza equips de diagnosi per a vehicles convencionals i elèctrics, i Mutual Midat Cyclops, amb seu a Barcelona i filials a Rubí i Sant Cugat, una entitat sense ànim de lucre que presta assistència sanitària als seus mutualistes. A l'impuls a la innovació, la recerca i el desenvolupament es premia Euroimplementos, de Sant Cugat, que fabrica implements per maquinària d'obra, jardineria, construcció i manteniment. També la rubinenca Grifoll Print Promotions, una indústria gràfica dedicada a la impressió de paper i plàstic. En la categoria de responsabilitat social corporativa es premia Continental Automotive Spain, de Rubí, que fabrica quadres d'instruments, pantalles multifunció i altres complements per a vehicles, i Distribuciones Tutsland, de Sant Cugat, que distribueix dispensadors ergonòmics per la higiene de mans. Finalment, el Premi Cambra a la millor iniciativa comercial i de serveis el rebran Clínic Baix, de Sant Cugat, creador d'uns punts d'autoservei de venda d'accessoris per a bicicletes, i també la terrassenca Gama Profit, que comercialitza productes de suplementació esportiva a través d'internet. El lliurament dels Premis Cambra tindrà lloc el 19 de juny a la Masia La Tartana de Matadepera, en un acte presidit per la vicepresidenta de la Generalitat, Joana Ortega. Satisfacció dins del col·lectiu d'aturats Més 50 després de la reunió que han mantingut aquest divendres amb l'alcalde Jordi Ballar. La convocatòria d'aquesta reunió va significar la fi d'un mes d'acampada del col·lectiu a la plaça Baltasar Ragón a principis de mes. De la reunió han arrencat l'aprovació d'una proposta d'organitzar un mercat mensual o quinzenal amb objectes de segona mà, com ja fa el col·lectiu d'aturats de Ripollet, Mollet o Badia. L'Ajuntament ha d'estudiar ara horaris, ubicació i consensuar la proposta amb els comerciants. Els aturats majors de 50 anys també han demanat a l'alcalde la creació d'un títol de transport amb alguna bonificació per a aquest col·lectiu. Ballar ha promès estudiar-la de cara a les noves tarifes a partir del gener. Amb aquesta bona sintonia, properament es crearà una comissió de seguiment i assignarà un conveni que concreti les iniciatives dels aturats. En principi hem posat una altra vegada els temes que ja havíem parlat l'any passat sobre la taula, i s'han compromès a treballar-los una mica més. O sigui, ja, ells ja diuen que ja han treballat, però
no és suficient, llavors han començat a treballar una mica més. Aquest col·lectiu per nosaltres és prioritari, tenen unes necessitats específiques dintre el que és el problema de l'ocupació, i el que hem fet doncs, és sobretot escoltar les seves reivindicacions, i a partir d'aquí doncs, signarem un conveni per donar sortida a tot el que ells ens demanen. És evident doncs, que són prioritaris, que tenen necessitats específiques, i a partir d'aquí doncs, tenen diferents projectes vinculats a horts urbans, a cooperatives, i és veritat doncs, que nosaltres no tenim les competències en ocupació, però dintre de les nostres possibilitats, amb els nostres serveis d'ocupació, els nostres dispositius, doncs, màxim acompanyament i assessorament en tot el que puguem. El Gremi de la Construcció del Vallès celebra 100 anys de vida. Coincidint amb el centenari, el Gremi ha editat un llibre que recull la història contemporània de la construcció a la comarca. També ha organitzat un acte aquest dijous a la tarda al Teatre Principal. El 14 de gener de 1914, Pablo Sabanés i Roca creava el Gremio de Maestros Albañiles. Avui, 100 anys després, el Gremi de la Construcció del Vallès celebra el seu centenari. Durant aquest segle, el Gremi ha aglutinat els interessos dels seus agremiats, ha actuat com a representant dels interlocutors socials, prestant, directe o indirectament, els serveis més avançats per fomentar la competitivitat. Aprofitant la celebració, el Gremi ha presentat un llibre que recull la història, els protagonistes i les anècdotes del col·lectiu empresarial al llarg del seu primer segle de trajectòria. Això ha estat en un acte que ha tingut lloc aquest dijous al Teatre Principal de Terrassa, a partir de les 7 de la tarda. El sector de la construcció, us agradi o no, genera directa e indirectament més llocs de treball que qualsevol altre sector. Si treballéssim conjuntament en els projectes de ciutat i país, en els quals tinguin cabuda les petites empreses, ens en sortiríem molt bé. Segur que sí. No penseu que la crisi del nostre sector es deu només a la falta de crèdit o a l'estoc d'habitatge. És conseqüència directa de la manca de mà d'obra i falta de planificació per part de l'administració. La celebració ha comptat amb la participació de Xavier Sala Martín, reconegut economista, que ha ofert una conferència als assistents. El que és cert és que tot el que ens ha passat, que era més que probablement previsible en alguns aspectes, ens ha superat. I segurament el que fa escassament 10 anys va representar l'etapa més esplèndida de la nostra història econòmica que podem conèixer les generacions que ho convivim, contrasta durament, fortament, amb la situació econòmica més convulsa i transversadora que estem patint des de fa molts i molts i molts anys. El creixement quantitatiu no és una opció. Segurament no només per la construcció, però sí que ho és el creixement qualitatiu, cap endins i cap enfora, però creixement qualitatiu. Aquest és el repte que afrontem ara des de Terrassa, des d'una ciutat que ja no és des de fa molts anys exclusivament industrial, sinó un mix força equilibrat de ciutat productiva, universitària, tecnològica, de serveis i de qualitat de vida. La commemoració ha finalitzat amb un còctel. El cacau i el cafè són els protagonistes de les activitats del mes del comerç just a Terrassa. Són dos productes que es cultiven al Tercer Món en condicions molt precàries, explotant els productors. Per sensibilitzar la població sobre aquesta realitat, els actes d'aquest any giren al voltant d'aquests dos productes. El cacau i el cafè centren en aquesta edició les activitats del mes del comerç just a Terrassa, dos productes que es cultiven en països del Tercer Món i en condicions gairebé d'esclavatge. A més, Terrassa va ser la primera ciutat catalana que va llançar al mercat un cafè que porta el seu nom i està produït i comercialitzat sota unes regles noves, més justes i més solidàries. Ara ja en són 8. La Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional dedica tota una programació, 6 actes repartits entre el 17 de maig i el 28 de juny, a sensibilitzar la ciutadania sobre aquesta qüestió i donar visibilitat a les entitats que hi col·laboren. Dissabte arriba la 15a edició de la Festa del Comerç Just a la plaça Vella de 10 a 2. Alternativa 3, Oxfam Intermón, Associació Catequa, Món Solidari i la Banca Ètica ho organitzen. Hi hauran tallers infantils, actuacions i tastets de cafè i xocolata. Comença amb una activitat molt lúdica. Sabem que la canalla són les que tiben dels pares. Per tant, seran els pares i la canalla que demà ens ompliran la plaça Vella
d'alegria. El 20 de maig es projectarà el documental El lado oscuro del chocolate al Cinema Catalunya. El 23 de maig, una aula de cuina amb productes de comerç just. I el 30 de maig, un tast de cafè Terrassa, les dues activitats al Mercat de la Independència. Alternativa 3 ofereix visita a la torradora de cafè el 31 de maig. I finalment, l'exposició Et donem 10 raons per consumir comerç just, amb dibuixos de Forges i Pilarín Vallès, entre altres, itinerarà pels centres cívics President Macià i Montserrat Roig. La setmana de l'ensenyament s'ha acabat amb una gran festa a la Torre Mossèn Homs. La 8a edició ha tornat a tenir l'Anella Verda com a protagonista de les activitats que s'han organitzat. L'àrea de lleure de Mossèn Homs ha acollit aquest divendres la festa de cloenda de la 18a setmana de l'ensenyament. La trobada ha plegat bona part de les escoles que han estat treballant l'apadrinament de l'Anella Verda, el lema d'aquest any i que ha seguit el projecte de l'edició del curs passat. L'objectiu d'aquestes activitats és que l'Anella Verda de Terrassa sigui un element bàsic de coneixement, sensibilització, educació ambiental i participació ciutadana. Els responsables municipals fan una valoració molt positiva dels projectes d'apadrinament que han presentat les escoles i que han incidit tant en la importància de l'entorn, la flora i la fauna com en el gaudí social de l'espai. Agrair a l'Associació de Mestres Alexandra Galí doncs que d'alguna manera ha entomès la idea de l'Anella Verda i veiés la importància de que arribés a les escoles, perquè les escoles són present però també són futur. I és molt important que les escoles coneguin l'Anella Verda, se l'estimi i facin feina per millorar-la i per conscienciar tota la ciutat de la importància de fer-ho. Després d'un any de treball participatiu i col·laboratiu, l'Ajuntament té previst finalitzar aquest mes de maig el document que recull les propostes per l'Anella Verda i les solucions urbanes i de gestió per preservar i millorar aquest entorn natural de Terrassa. Ja estem ja en la fase final a nivell del que seria el projecte de l'Anella Verda a nivell de regulació, però estem a l'inici del gran projecte de ciutat, que és que tothom la conegui, que se l'estimi, que la cuidi, que la preservi. La festa matinal ha inclòs una xocolatada, animació musical, jocs i la mostra de projectes ambientals d'aprenentatge i servei. També s'han lliurat els reconeixements i diplomes als alumnes i escoles participants. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest matí a l'Ajuntament de Terrassa la nova junta de l'Associació de Veïns de les Fonts, encapçalada pel seu president, Artur Travesa. A la reunió han participat també el regidor president del districte 3, José Manuel Jiménez, i el regidor d'Esports, Alfredo Vega. A la trobada, que ha tingut lloc a l'alcaldia, s'ha desenvolupat en un ambient cordial i distès, han tractat diferents qüestions d'interès comú en aquest barri. Perquè era una incongruència. Ens trobem ja en l'equador de la campanya electoral per als comicis europeus. Us mostrem ara la informació del que ha donat de si en les últimes hores a Terrassa aquesta campanya electoral. Els membres terrassencs de la Joventut Socialista de Catalunya denuncien l'immobilisme dels governs català i espanyol davant la situació que viuen els joves que es veuen obligats a marxar del país per trobar feina malgrat la seva bona qualificació. En aquest sentit, critiquen que Mas ha incomplert un mandat del Parlament de Catalunya d'impulsar un pla de xoc per lluitar contra l'atur juvenil amb una dotació prevista de 225 milions d'euros. Per tot plegat, diuen sentir-se desprotegits, reclamen respostes a les institucions europees i l'impuls del Fons Europeu de Garantia Juvenil, que compta amb 6.000 milions per un pla perquè els joves de menys de 25 anys no estiguin més de 4 mesos sense treballar, estudiar o fer pràctiques. Esta medida, nosotros lo que queremos es mejorarla en base a dos propuestas. La primera es aumentar de la dotación actual de 6.000 millones a 21.000 millones y la segunda es abarcar el campo de actuación y pasar de jóvenes de 25 años o menos, como es actualmente, a jóvenes de 30 años, para así poder tener un mayor campo de actuación. Altres propostes de la JSC passen per afavorir fiscalment les empreses que creïn ocupació i eliminar les barreres administratives per la contractació de joves. Crear un pla de rescat per a joves que garantitzi que joves aturats menors de 20 anys puguin recuperar la seva formació si l'havien abandonat. I alhora, com diu el nostre candidat Javi López, hem de treballar perquè la mobilitat dels joves no sigui fruit d'una obligació generacional, sinó que sigui una decisió pròpia. Per tant, hem de potenciar completament el programa de beques Erasmus, tot ampliant-lo a la formació professional. En la mateixa línia, la Joventut Socialista demana apostar per l'FP dual i establir un salari mínim perquè les pràctiques estiguin remunerades. Pel Vallès Occidental,
S'ha d'anar a la Unió Europea per enfortir-la com a institució, fer-la millor i garantir que esdevé una Europa social. És part del missatge que aquest dijous han exposat el conseller Felip Puig i el diputat de Convergència i Unió, Josep Rull, en un acte al Casal Cívic de Canaurell. Tant el conseller d'Empresa i Ocupació com el president de Convergència i Unió a Terrassa han subratllat que ser a la Unió Europea és bo per Catalunya per la necessitat que una institució posi les normes. En aquest sentit, han deixat clar que no és Europa qui retalla, sinó que qui ho fa és l'Estat espanyol i que, per tant, cal sortir-ne com a estat propi. L'Estat espanyol avui és un estat ineficaç, ineficient i que és un llast per l'economia catalana. Europa, d'alguna manera, ens fa donar encara amb més profunditat, amb més convicció, que en el procés nacional no hi caben terceres vies. Qui obliga a retallar en polítiques socials, en ensenyament, en educació, en salut, i no retallar, per exemple, en trens d'alta velocitat o en pressupost del Ministeri de Defensa, no és la Unió Europea, és bàsicament Espanya. Per tant, volem més Europa que tingui la capacitat d'imposar-se a aquells estats que són radicalment ineficients com l'estat espanyol. Els dos polítics remarquen que Convergència i Unió també va a Europa a defensar la democràcia i el dret a decidir perquè el poble català pugui expressar-se a les urnes el 9 de novembre. A l'acte, que ha comptat amb el candidat de Convergència i Unió al Vallès Occidental, Marcel Sayol, s'ha demanat suport a la candidatura europea de Ramon Tremosa. La candidata del Partit Popular de Catalunya a les eleccions europees, Andrea Levy, ha estat aquest divendres a Terrassa, on ha fet campanya al Mercat de la Independència juntament amb els membres del PP locals. Levy, en la posterior atenció als mitjans de comunicació, ha demanat el vot al Partit Popular per a fer front a la dita innòcua política europea socialista i als partits independentistes que els ha catalogat d'euròfobs. Enfront als que ens volen posar a la porta de sortida de la Unió Europea, és més important que mai votar el Partit Popular perquè és l'únic partit fort, amb un equip gran i important al Parlament Europeu, per aturar aquelles forces que ens volen dividir, separar d'Espanya i treure de la Unió Europea. Respecte al candidat popular, Miguel Arias Cañete, que ha dit que si demostra superioritat intel·lectual en un debat amb una dona se'l podria acusar de masclista, Levy s'ha referit al paper de les dones al Partit Popular. Jo coneixo el senyor Arias Cañete, la seva trajectòria, sempre ha tingut persones, dones, en el seu equip, al Partit Popular, per si algú destaca, és que sempre ha posat a dones en primera línia. La prova és la nostra presidenta, la Alicia Sánchez Camacho, però també hem tingut a dones amb molta responsabilitat i sempre hem lluitat per la igualtat, pel valor, per la valia de les dones, en aquest sentit, més enllà de les quotes, i en fi, crec que haurà sigut una valoració personal, però que no s'haurà expressat suficientment bé. Levy ha subratllat que les polítiques econòmiques del PP a Europa apunten cap a la fiscalitat i contractació comunes i l'eliminació de traves burocràtiques. La coalició Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ha presentat aquest divendres les principals propostes en matèria mediambiental i d'oportunitats pels joves de cara a les eleccions del 25 de maig. Nosaltres estem fent una campanya que és molt directa i molt clara. El nostre lema juvenil és Facte Troika. Directament, el que no podem fer és continuar amb aquestes polítiques d'austeritat i neoliberal que han deixat els i les joves del nostre país amb només tres opcions: l'atur, la precarietat o l'exili. A més, des de la coalició denuncien un desmantellament de l'estat del benestar que s'està vivint en molts àmbits i llocs, però sobretot en la gent jove. Per això plantegen aquesta campanya com una lluita molt clara d'aquesta generació en contra de les polítiques que afirmen que els han robat tant el futur com el present. L'agrupació política ha denunciat la limitació de l'accés universitari. Que Europa, per nosaltres, ha de continuar sent el continent, l'espai mundial que lideri la lluita contra el medi ambient. I això vol dir no només apostar per les renovables, també vol dir que les negociacions climàtiques han de ser un èxit i les negociacions climàtiques han d'incloure la justícia mediambiental en termes de redistribució i de solidaritat amb la resta del món. Per tots aquests motius, la formació fa una crida a les urnes el proper 25 de maig per acabar amb el que consideren una troika. Conflicte polític.
Moment ara per repassar la informació esportiva, que com tota aquesta setmana doncs, ha estat marcada pel partit que ha d'afrontar el Terrassa aquest diumenge contra el Linares. Bona nit, Joan. Què tal, Laura? Bona nit. Doncs com afronta el Terrassa aquest partit, aquest transcendental partit? Sí, amb il·lusió, evidentment, afronta amb il·lusió aquest partit important. Sap que ha de viatjar fins a Jaén amb un bon marcador i tot passa per fer un bon resultat a l'Olímpic i sobretot aquesta crida que ha fet a l'afició perquè vingui a animar l'equip. I és que el Terrassa Futbol Club afronta aquest diumenge el primer gran partit de la temporada i, com dèiem, fa una crida a l'afició. Es demana que hi hagi molt color vermell a les graderies de l'Olímpic en el partit d'anada de la primera eliminatòria del playoff contra el Linares. En l'apartat esportiu, Miqui Carrillo recupera Batanero i Javi González. Guanyar, no encaixar cap gol i veure un Olímpic a rebentar. Aquests són els objectius que s'ha marcat el Terrassa Futbol Club i el missatge de la plantilla a l'afició per tal d'afrontar el partit més important de la temporada de moment. El vestuari s'ha conjurat per oferir contra el Linares un bon espectacle futbolístic i un marcador favorable de cara a viatjar a Jaén amb l'eliminatòria molt encarrilada. Aquest tipus de partits són partits en què tothom donarà el màxim, no? Perquè són partits que tothom està esperant tot l'any, l'objectiu era aquest i ara doncs, suposo que tothom donarà el màxim de si mateix, vull dir, serà un partidàs. I jo crec que si fem les coses bé i sobretot treballem i som competitius, doncs traurem un bon resultat. El tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo, ha assenyalat que no canviaran el seu estil de joc, però que minimitzar els errors és fonamental. Tot passa per ser forts al darrere. Mai sap el que és millor, no? Lògicament no encaixar és molt important, això ho sabem, no? Perquè després si guanyes una victòria en porteria a zero, el rival doncs, bueno, té un problema, no? Perquè ha de guanyar, ha de remuntar un marcador, no ha d'encaixar, bueno, lògicament no encaixar és molt important. Està clar que un factor determinant serà el suport de l'afició. El Linares vindrà amb més de 300 aficionats, més les penyes instal·lades a Catalunya, que també s'aproparan a l'Olímpic. En aquest sentit, el Terrassa ha de guanyar abans de començar el partit. Que vengan a apoyarnos, que hemos sufrido mucho este playoff para llegar hasta aquí, se ha conseguido, se lo merecía la afición y ahora creo que el equipo necesita ese plus de afición. La gent vingui al camp, no? Vam viure una jornada molt bonica el diumenge a Sant Anyora, molta afició, esperem que el diumenge, després de molts anys, a l'Olímpic faci goig, hi hagi molta gent, vindrà gent del rival, està molt bé, però que hem de ser la majoria vermells i que l'equip bueno, es vegi recolzat, entre tots fem una gran pinya i poder treure un bon marcador. Carrillo ja té disponibles Batanero i Javi González, recuperats de les seves lesions. És baixa Josep per una contusió a les costelles. Però com jugar al Linares? Qui forma l'equip? O quins números presenta aquesta temporada el conjunt andalús? Aquí tenen un tastet del proper rival del Terrassa. Una plantilla que combina joventut i veterania molt resolutiva en atac i sòlida en defensa. Així es podria qualificar el Linares Deportivo, primer rival del Terrassa en el camí cap a l'ascens a la segona divisió B. A priori, el conjunt que entrena Antonio José García Torres surt com a favorit en aquesta eliminatòria. Ha acabat segon del grup 9 de la tercera divisió, només superat pel Marbella. Ha sumat 13 punts més que el Terrassa, ha marcat 15 gols més i només n'ha encaixat 28, presentant una de les millors defenses de la categoria. Rival d'una molt bona entitat, un equip molt veterà, molt experimentat, defensivament un equip que ha encaixat molts pocs gols, amb jugadors molt veterans, però que, bueno, que és un equip defensivament molt ben treballat i que bueno, sobretot a les bandes, tant d'interiors com de laterals, són molt ofensius, i amb molt ràpida qualitat i, bueno, i un equip penso que molt expert, molt experimentat, molt intens també, amb les idees molt clares i penso que és un equip molt potent. El Linares, però, també considera que el Terrassa té les seves armes en aquesta eliminatòria. Que se ve que es un equipo competitivo, que se metió a última hora y los equipos que consiguen ese tipo de clasificación en el último minuto, pues bueno, siempre llevan ese plus de motivación y bueno, pues afrontarlo con la mayor ilusión que tenemos. A més, el conjunt andalús, refundat el 2009 del ja desaparegut Club Deportivo Linares, compta amb una afició fidel. La seva mitjana al municipal de Linarejos és de 1.500 persones, tot i que en el darrer partit de Lliga hi van anar 3.000 espectadors.
Doncs bé, sobre aquest Terrassa, dilluns ampliarem com ha anat aquest partit contra el Linares. Més coses. Els aficionats al running tenen una cita aquest diumenge amb la tercera edició de la cursa de Vall Paradís, que recorre el pulmó verd de la ciutat. Hi ha dues proves, una de 5 i una altra de 10 quilòmetres. Fins al mateix dia de la prova es poden fer les inscripcions presencialment. Aquest diumenge es disputa la tercera edició de la cursa de Vallparadís que organitza la Unió Atlètica Terrassa. Aquest any, però, presenta força novetats. Hi haurà tres proves, una d'infantil de 400 i 800 metres que es desenvolupa íntegrament dins les pistes de Can Jofresa. Les altres dues són de 5 i 10 quilòmetres amb sortida i arribada també a les pistes perquè els corredors optin per la distància que s'adapti més a les seves possibilitats. La cursa de 10 quilòmetres, la prova estrella, té un recorregut trencacames, ja que s'ha buscat jugar amb l'orografia del parc. S'ha d'estar preparat perquè el parc, les característiques del parc són pujades i baixades perquè no deixa de ser una rambla, una antiga rambla de la ciutat. El més complicat és que els quasi 3 primers quilòmetres és només de pujada fins a la 22 de juliol. Tot i que no pugem fins a Plaça Andalusia per evitar creuar la 22 de juliol, l'haver de fer més lligassagues per dintre del parc, pues les pujades i baixades seran més constants. També hi ha les lligassagues d'aquí del costat de l'Horta dels Frares i de l'edifici de la Brigada Municipal. Aquest any estrenem les obres del carrer Joan Duc, que l'any passat vam haver d'entrar pel carrer Sant Pere perquè no estaven acabades, i també estrenarem la part nova on hi havia el forat pels ferrocarrils catalans, que aquest any ja ho han acabat. Pues visualment jo crec que serà també atractiu. Dimecres es va tancar la inscripció via online, però qui estigui interessat en córrer encara hi és a temps fins al mateix dia de la cursa, però fent-ho presencialment a les oficines de la UAT. El preu en aquest cas serà de 15 euros. L'objectiu és arribar als prop de 500 inscrits. I acabem amb imatges de bàsquet. Aquesta tarda s'ha donat el tret de sortida a la 22a edició del Ciutat de Terrassa Cadet, que organitza l'Esfèric. 8 dels millors equips de la categoria lluitaran per fer-se amb el títol d'aquest torneig, que serà tot un banc de proves de cara al Campionat d'Espanya, que tindrà lloc una setmana més tard a Saragossa. Hospitalet i Cornellà han estat els primers a prendre part en aquesta competició. Durant tot aquest divendres i dissabte jugaran els partits de la fase de grups. La final serà diumenge a les 5 de la tarda. Abans, però, el tradicional concurs de triples i esmaixades. El Futbol Club Barcelona surt com a màxim favorit a revalidar el títol, tot i que amb el permís del Joventut de Badalona, finalista l'any passat. El CAI Saragossa també opta a la victòria. I un apunt de waterpolo ja per acabar. Recordem que demà hi ha nova cita d'aquesta final del playoff entre l'Atlètic Barceloneta i el Club Natació Terrassa. Laura, demà a les 12 del migdia a Barcelona, a la piscina de Sant Sebastià. Recordem que, de moment, en aquesta eliminatòria guanya 1-0 el conjunt mariner. Anem a veure si el Terrassa té la sort d'empatar i dimecres aquí a l'Àrea Olímpica tenir l'opció de posar-se per davant, tot i que és molt complicat. Fer aquest tercer partit. Moltes gràcies, Joan. Vinga, bon cap de setmana. Bon cap de setmana. Adéu. Fins dilluns. Nova edició de Tapa en Tapa amb una xifra rècord de locals participants, 68. Els establiments oferiran una tapa i un quinto de cervesa a 2,50 €. El comensal haurà de puntuar-la a la guia de l'1 al 5. Si voleu participar, teniu temps fins al 15 de juny. La cinquena edició del de Tapa en Tapa arriba amb rècord de participació. Fins a 68 bars i restaurants de Terrassa i Viladecavalls oferiran la seva tapa juntament amb un quinto de cervesa a 2,50 €. El gremi d'hostaleria ja té preparades les guies on el comensal podrà puntuar la tapa de l'1 al 5. La presentació ha tingut lloc, com és habitual, a la Casa Alegre de Sagrera, on 5 establiments han mostrat quines seran les seves tapes per aquest any. Els assistents han pogut degustar una hamburguesa de bou amb poma confitada, l'origen del niu d'ànec, un parmentier de patata trufat amb bou, pebrot de piquillo amb pernil i la vitamina catalana. Tant el president del gremi, Lluís Ristol, com la regidora de Turisme, Teresa Casals, han destacat l'èxit de participació, l'alt nivell culinari i la iniciativa empresarial del de Tapa en Tapa. Que el gremi, que la Junta, no és que estiguem contents, és que estem més que contents, no? Aquest any serem 68 establiments de la ciutat, i el més important és que de les tapes que es van oferir fa 5 anys a les tapes que podem veure aquest any en aquest fulletó, el nivell ha crescut i ha millorat molt. No? Això és bo per tots, això és bo pels establiments, això vol dir que aquesta eina cada vegada l'aprofiten més per incentivar la clientela. Sempre anem tenint una activitat. Això vol dir que hi ha un dinamisme
socioeconòmic també, ens convé en aquests temps que estem, doncs activar, sigui com sigui, hem de fer bullir l'olla. I aquesta és una manera de fer-la bullir, però a més que ens alimentem, que ens va bé per tots plegats. Les bases del concurs del de tapa en tapa són les mateixes d'altres anys. Cal segellar 5 establiments per entrar al concurs de diversos regals. Hi ha temps fins al 15 de juny. El casal del barri del segle XX ha acollit aquest dijous a la tarda l'acte de benvinguda i presentació de l'homenatge en representació i record dels exiliats Antoni Font i Mora. L'activitat està marcada en el 75è aniversari de l'exili, 1939-2014, que durant aquesta setmana se celebra a la nostra ciutat i més en concret al barri del segle XX. La historiadora, escriptora Assumpta Montellà ha estat encarregada de pronunciar la conferència titulada La maternitat d'Elna, bressol dels exiliats. El 75è aniversari de l'exili continuarà aquest diumenge amb una ballada de sardanes i amb la representació de l'obra teatral Carta d'una desconeguda. Això és una cosa que hem de reconèixer. Amb aquesta notícia posem punt i final a l'informatiu d'aquest divendres. Com ja sabeu, podeu seguir l'actualitat de Terrassa i comarca al web terrassadigital.cat. Gràcies per ser-hi un dia més. Us hi esperem dilluns. Que passeu un bon cap de setmana.